Mira, m'heu recordat, en este erotisme, a quanta gent, podríeu aixecar el braç, tal, esteu a les fosques, ningú us veurà, a quanta gent us ha passat això de creuar-vos amb algú i quedar prendats només en aquella mirada del segon? Quanta gent? Aixequeu el braç. Molt bé, gràcies. Gràcies, Pili, gràcies. Ai, perdó, tenia que ser anònim. Bueno, Pili Vidal, perdó. No et sàpiga mal. A tu t'ha passat i a mi em va passar. Fa molt de temps, no estava casat jo encara. D'això parla aquesta cançó, d'estos encontres que passen a ser encontres al cap d'un segon o dos i que haguessin pogut ser en algun moment una gran història d'amor que mai serà. La cançó es diu Desencontres en primera fase.